Per mi la 100 colls és superació. És difícil, és un repte, però ens encanta fer-ho cada any. 100 col per me è avventura, devi sempre adattarti, modificare i programmi in corso d'opera. Per mi és una prova de resistència i d'estratègia. És saber el teu límit i saber exactament què és el que pots assolir. Creo que podría describir las 100 colls como el reto definitivo. I'm here at Gorge de Galamus. The weather is perfect for today. I'm ready. Come on, let's go. Yesterday was already very long for me. I expected to arrive at 6 p.m. and I arrived 8 p.m. So today with the rain, I changed my plan to make it shorter. Let's see how far we'll go and how many calls I manage to drive. En fait, quoi qu'il en soit, il faut garder le cap et en souhaitant ne pas rencontrer de mauvaises surprises, que ce soit physiques ou mécaniques. For tomorrow, it will be a long day. I'm planning to do 800 plus kilometers. Hopefully the weather will stay dry, but yeah, we'll see, and we make the best of it. He parat al monestir de Sant Pere de Rodes, he fet tota la carretera a Tossa i ara només em falta arribar cap a França per acabar el dia y la ruta. Bueno, ayer empecé en Pas de la Casa, hice un montón de curvas, he pasado por un montón de cols que no conocía y eso sí me han encantado. Bien, en fait, participer à la 100 col a quelque chose de magique. Tu pars au petit matin, tu traverses une vallée verdoyante sous un soleil printanier et quelques heures plus tard, tu es dans l'ascension d'un col, tu rencontres du brouillard épais, tu peux même rencontrer des pluies torrentielles ou voire même encore de la neige. Ça en rajoute au côté épique de l'aventure. En fait, je crois que c'est le moment où tu prends le plus la dimension de cette épreuve, c'est l'arrivée à Mont San Benet. Crec que he après molt respecte a com s'ho ha plantejat la gent, quina estratègia ha seguit, he parlat amb moltíssima gent que m'ha ensenyat. M'agradaria repetir l'any que ve ja sabent els meus punts forts i per on puc apretar més i intentar fer molts més colls i moltíssima més puntuació. El nostre objectiu l'any que ve és repetir i guanyar i, a més, corregir alguns errors que hem tingut, perquè això sempre ens agrada anar millorant any a any.